736 nens i nenes de tota Catalunya ens han acompanyat mostrant prop de 150 maquetes i ha estat impressionant. El festival m'ha semblat que ha estat molt bé, m'han agradat molt els robots de tota la gent i em sembla que tots els robots tenen moltes possibilitats de guanyar. Hem tingut maquetes de tot tipus, maquetes per tractar el càncer, maquetes per tractar ODS relacionada amb el canvi climàtic, tractament de microplàstics, contaminació, aigües, energia, etc. El festival m'ha semblat molt xulo perquè a la vegada hem treballat en un projecte de ciència i també una mica de creativitat a l'hora de fer les maquetes. He trobat molt interessant aquest projecte de nanociència perquè permet que els alumnes tinguin una mirada més àmplia i puguin veure els problemes que hi ha a la vida real i com poden solucionar-los. Les escoles s'han format i han treballat la nanotecnologia a l'aula a través de l'experimentació. Des d'una mirada més científica, no? El pensar el per què de les coses, no? Vull resoldre aquest problema, com ho podries fer? Els finalistes del Premi Cosmo Caixa a l'escola que millor ha fet la comunicació científica són... Bravo! Veo ahí lo que podría ser el futuro, ¿no?, de nuestros nanorobots, y ha sido muy interesante ver que aquí había varios proyectos que querían limpiar microplásticos, sobre todo, ¿no?, querían limpiar estas aguas de los océanos, y eso era muy inspirador. Es increíble ver cómo estos chicos, ¿no?, estos niños y estas niñas tan jóvenes cumplen con estas ideas y se preocupan también por un desarrollo sostenible y quieren ayudar el día de mañana a la sociedad. Obviamente, cuando los veo, digo, es que aquí está el Samuel del futuro, ¿no? Está el nuevo investigador o investigadora que de aquí a unos años podría trabajar en mi grupo o en otros grupos de aquí de investigación y desarrollar ese nanorobot que ayudará a toda la sociedad.